Volem un ajuntament més obert al poble. Volem que el casal torni a ser el punt de trobada de la nova Tiana Viva. El model esportiu del poble serà un dels eixos principals del poble educador. La llei de transparència ha de ser el punt de partida que canviï la relació entre els veïns de Tiana i el seu ajuntament. Canviarem el plec de condicions. Els diners que l'Ajuntament obtingui del casal els reinvertirem en millores pel propi casal. És important crear un lloc d'empreses perquè vingui gent de fora a treballar a Tiana i a consumir a Tiana. No es pot administrar Tiana com un suburbi de Barcelona. Revisarem el conveni amb l'Ajuntament de Montgat per l'aparcament a l'estació. I també donarem tot el nostre suport als emprenedors, que n'hi ha molts aquí al poble i del nivell. Aquest és el poble que volem. Esperem que us il·lusioni tant com a nosaltres. Estem preparats i ho farem junts.